Bona part de les despeses dels pressupostos municipals de 2013 aniran destinats a pagar interessos i amortitzacions bancàries. Segons ha explicat el portaveu socialista Jordi Mayor, l'esforç que està fent-se en estalviar i els retalls per ajustar els pressupostos no poden ocultar que els gastos ocasionats pels pagaments als bancs quasi igualen la partida més important dels pressupostos, la de personal. Segons Jordi Mayor, entre 2012 i 2013 es pagaran un total de 3,2 milions d'euros en interessos bancaris, mentre que les amortitzacions de préstecs suposaran en estos dos anys un total de 5,4 milions d'euros. És a dir, que la banca rebrà de les arques municipals en dos anys un total de 8,6 milions d'euros. Si es tenen en compte els tres anys que no s'han fet pressupostos municipals, la xifra s'incrementa fins als 15,2 milions. Per a que se'ns facin una idea, del 2009 al 2013, és a dir, des que vostès començaren el desficàs econòmic de no fer pressupostos i des que començaren a acumular factures en els caixons, des del 2009 fins al 2013, quan acaba l'any que ve, dels impostos dels cullerencs, vostès hauran pagat 15,2 milions d'euros als bancs. 15,2 milions d'euros. I com comprendrà, això és responsabilitat d'algú i culpa d'algú. I jo no vaig a donar-li la culpa a vostès. Per què? Perquè ja li l'ha donat algú. La culpa. I sap qui l'ha donat a vostè la culpa? El seu president, el president del Partit Popular de la província de València, el senyor Rus, que va aterrar en esta comarca, que va aterrar el dia que va fer així el Congrés del Partit Popular i va dir: aquí se ha despilfarrado mucho y algo de culpa tendremos en el PP. El senyor Rus, ho digué. I jo avui vaig a donar-li la raó i les gràcies, perquè ja era hora que algun dirigent del Partit Popular vinguera a esta comarca, perquè això, senyor Sant Juan, li ho dic, que per qui més anava era per vostè, que damunt estava enfront en la foto. Mayor ha criticat que molts d'estos interessos i pagaments tenen el seu origen en els sobrecostos d'obres com la plaça Andrés Piles i la reforma del mercat i l'auditori.